Va, som-hi, som-hi! Pulli, tu marca el contrari en contundència. Piqué, fes la cobertura i mires de crear espai pel Messi, d'acord? I sobretot intensitat i protegiu el Leo. D'acord? Som-hi! Piqué! Mister, vols dir que fa falta una tàctica per arribar fins a l'autobús? Si son jóvenes que quieren un autógrafo. O hacernos algún regalo. Oh, tros de calces! Home, si hi ha un número de telèfon apuntat! Però hi cabria una guia de telèfon sencera! Una cabina. Tranquil, Leo, no cal que rematis els tanques! ¿Por qué? ¿Quién sabe? Normalment són fans, sí! Sempre hi poden haver perills. Com una noia innocent que us demana un autògraf, però el farà servir per falsificar la vostra firma en un talonari i us deixarà pelats. O algú que us vulgui fer una foto, però el flaix estigui manipulat i us vulgui deixar sense coneixement per després treure-us els òrgans i vendre's als mercats internacionals. O pot haver-hi el Freddy Krueger, que entrarà en els vostres somnis mentre esteu dormint i us matarà. Nois, només poden ser dues coses. O que el míster està més boig que una cabra del Pallars, o que tingui raó. Per si les mosques, feu-li cas. Genial, genial, s'ho han empassat. Els jugadors en tenen tanta confiança que es creuen tonteries com aquesta. Algú vol un autògraf? Vinga, vinga. Per cert, és d'algú això? Va, s'estan tornant més tibats que els del Madrid.